Amb una ballada de sardanes a la plaça de la Sardana han començat aquest diumenge els actes de celebració de la Revetlla de Sant Joan a Balaguer. Ha estat una iniciativa organitzada per l'Associació de Joves i l'Àrea de Joventut de la Paeria en col·laboració amb el col·lectiu sardanista i les colles de la ciutat. La ballada s'ha inclòs en el correbars que ha començat una mica abans a la part alta del passeig de l'estació amb la xaranga Besumeta. La sardana que han ballat tots els assistents ha estat la Santa Espina. Estem molt contents de com ha anat tota la festa perquè hem començat a les 5 de la tarda, a les 5 de la tarda ha costat arrencar com sempre, però després s'ha anat sumant gent i quan hem arribat al Tito era la idea, no? Que amb la colla sardanista tota la gent s'impliqués, que volgués fer la sardana. Només arriba al Tito i ja tota la gent s'ha implicat en fer la sardana, és el que volíem, i estem contents de l'afluència que hi ha hagut de gent al correbars perquè des del primer moment la gent s'ha implicat, la xaranga ha mogut gent, s'ha mobilitzat tota la gent i han pogut fer el correbars amb normalitat. Sobretot estem contents perquè la sardana, que era el nostre objectiu diferencial enguany, ha pogut tenir tota la gent, ha rodejat la plaça i estem molt contents de com ha funcionat. Els actes han continuat amb l'arribada de la Flama del Canigó al Parc de la Transegre i la lectura del manifest de Sant Joan a càrrec del Ball de Bastons del casal Pere III. Seguidament ha actuat el grup Cason Ronda i durant l'espectacle s'ha ofert als assistents coca de Sant Joan i rom cremat. El correbars jove ha sigut un èxit, molta afluència de no només joves sinó que molta ciutadania s'ha apropat a veure aquest correbars, a ballar aquesta sardana que s'ha ballat aquí a la plaça de la Sardana, i la resta de gent, molta participació aquí baix al riu, a l'arribada de la Flama del Canigó amb la colla ciclista i els bastoners, la lectura del manifest, i l'actuació del Cason Ronda, fins al punt que aquesta gent ja no ha marxat d'aquí del Parc de la Transegre, estem de nit i encara la gent està aquí baix al riu, i suposo que s'esperarà que comenci el correfocs i les actuacions per passar el que ha de ser una revetlla de Sant Joan a la fresca. Ja entrada la nit ha començat la rua de llum i foc de Sant Joan amb els grups de Diables, Bèsties Ferèstegues de Balaguer i Saltimbanquis de Bellvís. El correfocs ha sortit i ha acabat al Parc de la Transegre, on s'ha fet l'encesa de la foguera i un espectacle piromusical. Tot seguit, els assistents han pogut gaudir del concert del grup Milindris de tribut a Melendi i de les actuacions musicals de diferents DJs fins ben entrada la matinada.